calia la pluja que no plogui tan fort. Que no plogui tan fort, que no plogui tan fort. Estic intentant gravar amb la càmera aquesta antiga del meu avi, que és perfecta i meravellosa. Com heu vist, és d'aquestes com handicams que s'agafen així, bueno, pura fantasia, ¿vale? Perquè el meu somni ara mateix, la meva obsessió és tenir una càmera Sony Handycam, però d'aquestes que graven en 4K, ¿vale? Que totes les meves youtubers preferides del món mundial la tenen i tinc una obsessió absoluta amb aquesta càmera. Què passa? Que costa 1.000 euros, que no tinc. Llavors, com que no ens gastarem 1.000 euros en una càmera, fa temps ja li vaig robar aquesta càmera preciosa al meu avi, que al final és del mateix model, però del 2014, i clar, doncs grava amb qualitat vintage. Llavors, jo us ho juro que he intentat fer un vlog, però bueno, això ja no és un vlog ni res, perquè se'm fa absolutament impossible. Jo no sé com la gent fa els putos vlogs, és super difícil. Bueno, clar, els influencers sí que ho entenc perquè és la seva puta feina, no? I perquè no tenen res més a fer que gravar vlogs. Però jo, que tinc una vida normal d'estudiant i treballant, que no sé quants cops he dit jo aquesta frase, doncs és super difícil perquè no, o sigui, estic tan cansada i tal que ni penso en la puta càmera i en treure-la i tal, i a part que no veig sola, llavors no m'agrada parlar-li a la càmera quan està amb un pare o ma germana per casa, perquè em fa una vergonya absoluta, bueno, tot mal. Llavors, benvinguts a un vídeo random, ¿vale? Dels plànols que jo hagi pogut gravar. Em fa molta il·lusió perquè aquesta càmera pues, es veu com vintage, llavors, no sé, em ve de gust com provar i experimentar amb el look aquest en plan vintage que es veu com el puto cool, saps? I like it. I em dona com moltes vibres de la Maria Botle, que també té una càmera, pues, no sé, deu ser com més antiga o tal, però que no és full 4K, no sé què, saps? Que em vaig obsessionar molt en un moment amb el full 4K, per això també em vaig comprar l'Osmo Pocket, però últimament m'està ratllant el full 4K. Bueno, 500 euros em va costar l'Osmo Pocket. Què us anava a dir? Eso, xiques, he renunciat a la meva feina actual de barista. Estic dintre dels 15 dies, el dia 31 de maig acabo a la feina y aquest estiu em dedicaré a les pràctiques, que ja lo tengo todo firmado, tal, no sé què, o sigui que és 100% oficial que faig les pràctiques a TV3, que em fa una il·lusió horrible, o sigui, estic molt nerviosa, també és una puta liada perquè he d'anar fins a Sant Joan d'Espí, what the fuck, he d'agafar com 2 busos, 2 trens i un avió, però bueno, es gestionarà. Com que em fa il·lusió perquè el meu full focus aquest estiu serà fer les pràctiques i aprendre i tot plegat.
Cobraré 0 euros durant tot l'estiu? Sí. Però per algú porto molts anys treballant i per algú tinc uns estalvis, llavors tirarem d'estalvis. Com que de moment no m'he pogut independitzar, pues no he de pagar un lloguer, no m'he de pagar el menjar, o sigui que perfecto. I ja de cara al setembre, /octubre, perquè acabo el 15 de setembre les pràctiques, veuré dónde voy a trabajar. El meu objectiu és poder treballar d'algú més relacionat amb el màrqueting i no en hosteleria perquè ja estic fins al conyo, però també és veritat que em falta un any de pràctiques, un any de la carrera, que és ja l'últim, llavors, o sigui, com que és complicat trobar algú quan encara no has acabat la carrera. És complicat trobar algú en general, no? Feina així com tal, complicat. Però més si no he acabat la carrera i jo només puc fer com coses part-time i no puc fer full-time, bueno, en fi, no sé. Llavors, què passa? Estic molt contenta, però alhora com que em genera bastanta ansietat el fet de la incertesa aquesta de no tindré feina de cara al setembre, saps? But we'll see. Com que vull aprendre a viure amb aquesta incertesa, sento que era molt el moment de deixar Origo, que és on estava treballant. Ara estic, últimes 2 setmanes i durant el juny també serà una època complicada perquè tinc exàmens fins al 26 de juny. 26 de juny! O sigui, què vol dir acabar exàmens tan tard? Em sento tan pringada. Sempre havia acabat exàmens abans. Vaig al Tecnocampus, que és de la UPF, i la UPF té la fama de que acaba exàmens absolutament tardíssim, però jo no sé per què aquests 3 anys he acabat exàmens bastant aviat, o sigui, abans de Sant Joan 100%, doncs no, aquest any te puto jodes. Llavors estaré començant pràctiques i d'exàmens, que em va absolutament genial. Per això també era impossible combinar-me exàmens, pràctiques i treballar, en plan, no es podia. Llavors ho havia de deixar sí o sí, perquè la meva prioritat al final són els estudis i són les pràctiques, i més és com una oportunitat tan guai que és poder treballar a la Corpo, que em fa una il·lusió tremenda. Així que això, I'm happy, però at the same time estic com amb una mica d'ansietat de què passarà, aquesta cosa que faig jo de viure en el futur, que no hauria, no? Llavors, intentaré disfrutar d'aquestes 2 últimes setmanes treballant a Origo i després tindré com una setmana, la 1 de juny, tranquil·lita de uni i ja, i després ja començo les pràctiques el 8 de juny. Quins nervis, ties, quins nervis. I també estic contenta perquè aquest estiu podré dedicar-li temps a YouTube. Perquè només treballaré de 9 a 2, i us tindré totes les tardes lliures i els caps de setmana lliures. Llavors intentaré gravar youtubers a tope, tot el que pugui, que també em fa molta il·lusió perquè m'encanta youtubers, encara que no ho vegi ningú, em puto fascina, tal. Què més us anava a dir? Sí, tinc una obsessió molt forta amb el nou disc de la Maria Jaume, com suposo que totes tindreu. I Love It So Much. Quines m'agraden més? És que us ho vaig a mirar perquè... Amor d'Ultramar, bueno. Oh, m'encanta. Sexy Bolero i Sant Domingo Forever. Aquestes són les meves 3 cançons preferides d'aquest disc preciós. M'agrada molt també el Tiny Desk, aquest català que han fet, el Barbocata / Estrella d'Am. No sé per què, absolutament tot passa pel Barbocata i per Estrella d'Am. Són un poco pesados, però... és que no sé com es diu. Club Karma o Karma Club, bueno, no sé. Però està molt bé. Està molt ben fet i I like it. I també per això vaig descobrir el nou disc de la Maria Jaume. I per Substack també algú va penjar un article a Substack parlant d'aquest disc, que per cert, descarregueu-vos Substack, xiques, estic obsessionada. I ja està. I aquestes són les meves petites obsessions d'ara mateix, i els meus problemes i els meus tots. No sé com es sentirà aquest vídeo, perquè la càmera és la càmera que és, però no sé, espero que us agradi aquest petit vídeo que no li podrem dir vlog, perquè no és un vlog, però aquest petit vídeo de les meves últimes setmanes en
aquesta rutina absolutament boja d'estudiar i treballar alhora. Se viene nueva etapa, todo. Nervis. Adeu! Ron i prosecco. Per si demà grites teu nom i no me'n sento un eco. Ties, una cosa que faig quan tinc ansietat, que és el cas d'ara mateix, perquè porto 2 dies amb la regla, 2 dies que m'ha fet un mal tremendo, porto 2 dies sense anar a classe perquè ho estic passant malament, i això em porta a estar molt a casa i això em porta a sobrepensar les ratllades que ja us vaig dir. Entonces, què faig quan tinc molta ansietat? Escric en el meu superdiari /journal tal, com de món és aquesta llibreta. És absolutament perfecta. I 2, m'agrada com posar-me una sèrie random o un podcast, el que sigui, i pintar aquest mini coloring book, que és literalment com de dibuixos per pintar, modo nena de quart de primària, ¿vale? Aquest és el mood. I ja està, i no pensar en res. I pintar amb retoladors. Jo em vaig comprar els retoladors de l'Abacus per 5 euros i aquest mini llibre de l'Amazon que em va costar 5 euros també, o 6. I hi ha tipus merdes així, jo què sé, unes papallones, tal. Però hi ha de molt monos, o sigui, mira aquest, per exemple. I li poso com la data en el que ho he acabat. No sé. I a més et ve, o sigui, m'encanta perquè et ve com amb una frase de cada dibuix i tal. Bueno, no sé, té dibuixos, no sé, molt monos i com molt triquis de pintar, per exemple. I m'agrada molt, tot i que és veritat que hi ha alguns que m'he cansat molt, per exemple aquest. L'he deixat a mitges perquè m'estava fent un pal tremendo. Però de veritat que m'ajuda moltíssim a desconnectar i és com una cosa super tonta i com zero en plan productiva, tal, fes esport, no sé què, no. I us ho recomano un montón. Us deixaré el link en la descripció perquè jo soc super influencer, ties, encara que no em miri ningú. Us deixo el link d'aquest petit llibre perquè trobo que és moníssim i a més és literalment la mida de la meva mà, vale? I va perfecte per desestressar-se, no sé, a mi m'encanta, la veritat. I això, petit dato que volia deixar per aquí. Bon dia! Ui, sento que estic com massa il·luminada. Bueno, jo només volia ensenyar el outfit of the day, que se m'està complicant una mica ensenyar-vos-el. Però, sudadera de la meva nòvia, M Studios, no sé què, tal, porto un top negre bàsic a sota, no és important, pantalons blancs, super risky tenint en compte que tinc la regla, però aquí una ha de riscar pel look. I aquestes sabates Onitsuka Tokuten, crec que es diu, que me'ls vaig comprar l'altre dia, 160 euros, així que s'han d'amortitzar, però era molt necessària aquesta compra. I trobo que m'he arriscat molt amb el color perquè és així com un gris lilós, cosa que jo mai porto lila, però bueno. I té una mica de vermell també. Well, I like it, no? Què en penseu? Vaig estudiar, tinc una presentació avui que he de fer i diversos treballs, així que aquesta setmana es tractarà de uni, as always, i això, acompanyeu-me a fer feina. A plaça, avui a tothom, la gent que no m'agrada massa i la gent que més estim del món. A la mateixa plaça, d'una vegades he volgut partir. Avui a festa grossa, sí, sí. Avui jo no me'n vull anar d'aquí.
Vull una nòvia nova. No puc més, ja veig que està jo. M'han de fer una devolució. I exigeixo la devolució. En el fons m'estima un muntó. Molt en el fons. What's it about a kiss that makes you feel like this? A veure si s'aguanta això. Aquest finde és el meu últim finde treballant a Origo, a la cafeteria on he treballat fins ara, després de 2 anys, que semblarà una tonteria per molta gent, perquè al final pues, treballar en hostaleria mentre estàs estudiant és el típic que fas i que pues, com és una feina per guanyar diners pels teus capritxos, etc. Però, tio, em fa pena. Sí, sé que és el pas que ha de donar, però em fa com pena. Perquè, tio, tot i que és molt estressant i tot el que tu vulguis, he conegut a gent molt guai, pues, he tingut molta sort de poder treballar a un lloc d'hostaleria, no? Que normalment doncs, pues, és més com molt més passatger i Origo pues, té un equip tope de guai i també estic com super agraïda perquè he après un muntó del tema del cafè d'especialitat, que ja sé que sóc super plasta amb aquest tema, però de veritat que he après un muntó i no sé, com he desbloquejat com un ofici, no? Per dir-ho d'alguna manera, que és molt guai i que realment m'ha agradat molt com poder pues, aprendre cada dia una mica més del món del cafè d'especialitat i m'acompanyareu una miqueta al que pugui gravar el meu últim finde a Origo. Estic com nostàlgica, ties. No sé, tancar etapes és com raro perquè feia molt que no tancava una etapa i és com super nostàlgic, no? Perquè et poses a pensar com durant aquests 2 anys a Origo, etc., com la gent, sobretot. I will miss it. Però bueno, eso. Quasi 27 anys i em sento tan petita. Penso que en realitat les coses no canvien tant, però m'ajuda a pensar que estic mutant. Com una serp que canvia de pell, com una nena que deixa el xumet, com un adolescent saltant abrupte cap als 20, com algú que s'acomiada perquè ja no pot estar, com algú que ha de marxar per fer camí. Deixo anar les coses que ja no serveixen, se m'omple el cos de pors i d'inseguretats. Ordeno Estoy haciendo un último vlog en Origo. Ah, muy bien. Últimos días en Origo. Está bien esto. Está guay, ¿no? Está bueno. Viste también a pasear en la calle, puedes grabarte, ¿sabes? Sí. Com una pell que canvia de ser, com un Pokémon que deixa de ser, com tantes altres coses
Vale. Ya está,